Uno de más, a ver, ¿me pots obrir? Los 4. Sí, no? Sí. Ara el 5. El 5. Però home, no farà. Farà bullying. Farà bullying. Cabrón, llavors n'hi hagi. Si canta l'home és igual. Au, mira, a veure què fa. Hola, bon vespre a tots. Si no hi ha res de nou, començarem a les 10. Esperem 10 minuts, o si ve qualque de llista més. Si no, començarem en punt aquesta 29a edició de la nit de Can de Galls. Així que si hi ha qualcú més despistat això, allà gavis, Només per gai per ser gavis, A partir d'aquests moments, començam. Gràcies i, per favor, si ens despistam en dir qualque cantada, ens ajudeu. Número 6, Morat. Vull recordar que un any me'l van endur una gallina. No me'l van donar compte fins al darrer. De la meva estimada Magdalena Rigo. Morat, 6. Captillo. Captillo. En quinta posició Nico n'ha fet 38, el quart Nelvis n'ha fet 54, s'ha quedat a 3 del tercer, també han de tornar a venir tots aquests, l'any que ve faltaria més. I tercer classificat, en Dino, en 57, que n'aleix, per favor que pugi. Segon classificat, en Xalot, d'Antoni Ferrà, 60 cantades. Per favor que pugi. Un gran finalista. I ha lluitat molt també. Recordam les camisetes de l'Ajuntament, el xequi de Can Magí per fer un trampó i l'encimada també de l'Ajuntament. El xequi de l'Ajuntament. I campió de campions d'aquesta 29a edició, Captinyó, d'en Rigo, 134 cantades. La ximada més grossa, el xequi de Can Magí, del trampó, i una camineta talla M, crec. N'hi poden donar dues, Can Magí. N'hi ha de nit. Mai ho he fet això, però avui diran dues paraules. Ha estat un plaer, però no podeu competir contra jo. El líder aquí, L'Ajuntament de Sant Cervera, per el que ha fet i cada any col·labora. I si volen que jo torni a venir l'any que ve, vendré igualment. Gràcies a tots, un plaer. Visca Sant Cervera, visca la festa de Sant Cervera, visca Mallorca. Vull agrair també que han vingut de Montuïri, a Montgai, també vull agrair. I també vull agrair en Pep, el meu company Montbé. Pujau a cercar les camisetes també, que han vingut de fora. Captinyos, 130 cantades, així, ha estat bé. I aquest nom, d'on surt aquest nom? Pues, no sé, crec que el vam trobar per allà i pues, primer que va venir. I que és Captinyós, Captinyo? Captinyos. Captinyo. No l'hem endivinat cap vegada. I mira que ha cantat 130 vegades. Captinyo, ara ho he dit bé, Així m'agrada. L'has entrenat molt, l'has preparat? Sí. Què heu fet? Hem anat a menjar un bon menjar, saludable, i l'obligàvem a fer 10 cantades diàries. I canta, vols creu? Canta, fa cas. Digues-me. Els 29 ja, perquè dues no l'han aturat. Sí, 29 i mai m'hagués pensat arribar a tantes edicions, perquè
És una cosa que va començar entre 4 amics i això del gai és molt elàstic i no sap mai el que se pot anar, però sí. I després de 2 anys ha estat bé. Potser la primera vegada, perdona, era molt bé, el seu gai ha cantat meravellosament, els altres també, i per ja una balada molt bona i molt emotiva perquè l'han dedicada a Eduardo Cervera, que va ser el primer balda amb ell, que me'l va deixar fer el cant de gais. I res bé, s'agrair molt a la gent, als gallistes, al jovent que empeny molt i que puguem anar durant molts anys seguir fent això, en col·laboració vostra com no podria ser d'altra manera. És vera que hi ha molt de futur, no?, amb aquesta gent jove. Molt, però he quedat admirat perquè, a més, el viven, disfruten, animen els seus, i això és molt important perquè només se fa aquí a Son Servera, no se fa a cap lloc més del món i no s'hauria de perdre. Saps? No s'hauria de perdre mai, si no hi són jo un altre, en col·laboració sempre amb la Diòcesi Cerverina, que això ho diré, sense ell no l'hagués pogut fer, i l'Ajuntament, que està sempre darrere. Per tant, hi ha cantera, que és el més important. Visca Son Servera, visca les festes i visca Mallorca lliure.